Hola, molt bona nit. Iniciem l'oratge parlant del que hem tingut en les últimes hores. Calor d'estiu i sobretot basca. Ha augmentat la humitat de manera clara a tot el territori i s'ha notat aquest ambient més bascós. En punts del litoral hem tingut núvols baixos este matí que en tornaran a formar-se al llarg d'esta vesprada i esta nit. I el més destacable, hem tingut tempestes, algunes fortes que estan descarregant i que han descarregat en les últimes hores cap a l'interior nord de Castelló i que es desplacen cap a punts del litoral. Veiem imatges que mostren, d'una banda, el que hem tingut al matí. Observen el cel ben tapat que hi havia a les comarques litorals. Aquestes són imatges de l'Aquas que ens envia Carlos Adell. Aquesta nuvolositat, a causa de la mateixa humitat, també ha deixat temperatures mínimes molt altes esta passada matinada a les comarques costaneres. Veiem altres imatges. En aquest cas, des de la zona de Xàbia, cap de setmana, podríem dir de platja, sobretot diumenge. Dissabte la mar estarà una miqueta més moguda i hi haurà més núvols. Però bé, en aquest cas la temperatura de la superfície de l'aigua del mar es mantindrà al voltant dels 21-22 graus. I pel que fa a les mínimes de la passada nit, observen els valors. No han baixat els 22 graus a València, no han baixat de 20 a Alacant o Castelló i mínimes també molt altes cap a l'interior, 18 al Coll o Morella o també a Requena. Nit tropical, podríem dir, la que hem tingut cap al litoral amb aquestes mínimes tan elevades. I el més destacable, així veiem la temperatura i la humitat de l'Observatori de València, la roja és la temperatura i vegen que no ha baixat els 22 graus, però el més destacable ha sigut la pujada d'humitat, unes humitats que no han baixat tampoc del 80%. Nit de basca, nit que tornarà a repetir-se esta pròxima matinada. Per tant, de nou, entrem ja, podríem dir, en aquestes nits més típiques d'estiu i ambient humit, sobretot de matinada. Veiem ara també el que hem tingut, la variació de temperatures que tindrem per a la jornada de demà. Este és el gràfic que mostra com les màximes demà baixaran sobretot en la zona del Mediterrani i a les zones d'interior. Vegem vostès que cap al litoral no hi haurà variacions molt destacables. I què passarà diumenge? Diumenge, la baixada que tindrem dissabte, tornaran a pujar les temperatures i observen que on baixaran demà dissabte, tornaran a pujar diumenge. En punts del litoral d'Alacant, diumenge, amb l'entrada de vent més humit, baixarien lleugerament. Per tant, la calor que afluixarà una miqueta demà, però augmentarà la humitat, tornarà a augmentar la calor en vista diumenge. Veiem, en aquest cas, pel que fa també a fotografies que mostren el que hem tingut diferents punts del territori. Tornarà a repetir-se demà també aquest ambient més boirós a primeres hores, aquest ambient més humit, bascós. Fins i tot aquest matí hi havia molta pols en suspensió i l'eixida del sol ha tingut un color més bé taronja, rogenc. Demà aquesta pols ja s'haurà desplaçat cap a la zona del Mediterrani. En aquest aspecte el cel estarà una miqueta per la part superior més net de pols, però en la part baixa tornarem a tindre aquest tipus de núvols baixos. I també alguns núvols cúmuls que creixeran en zones de muntanya, que demà és més difícil que arriben a formar les nuvolades que han format esta vesprada. A Morella este matí hi havia estos núvols, que són altocúmuls castellanos, que indiquen inestabilitat i que, de fet, indicaven que a la vesprada observen com creixien els cúmuls de tempesta, els núvols de tempesta, fotografia des de ben avites, i ja ens comentaven a mitjans vesprà com, per exemple, a Vilafranca ja arribava la primera nuvolada amb ruixats i precipitacions. Les quantitats de pluja han superat clarament els 5 litres per metre quadrat. Recorden que a la pàgina de Facebook tenen tota la informació pel que fa a les dades de pluja. I així en el que veiem l'evolució de les imatges del dia d'avui, els núvols del matí que hi havia cap al litoral, i així tenim les tempestes que han crescut al final del dia i que clarament arribaven cap al litoral, tapaven el cel de les comarques costaneres on també han arribat algunes pluges. Pluja intensa on han tingut el centre de les tempestes amb molt d'acompanyament elèctric i granís. I pel que fa a les imatges ja ampliades, el que veiem bàsicament és l'arribada d'un front, que és el que ha reactivat les nuvolades al llarg d'esta vesprada, i després continuen arribant núvols mitjancials, però la tendència és cap a oratge més estable. Repassarem les màximes del dia d'avui, màximes que en alguns punts de la zona de Castelló, així veiem, han arribat als 28 a Castelló Benicarló, també 27 a la Vall, la Pobla de Tornesa, també Morella, i 23 a Vilafranca. Per últim, veiem algunes màximes també de la província de València, on encara han superat, han arribat als 35 a Fontanars, Utiel 33, Calles 32, Tavernes i Vilamarxant han tingut 30, i València, depenent del barri, entre 26 i 28 de màxima, però amb un ambient més humit. I cap a la zona d'Alacant han arribat a superar els 35 a Villena, amb 36 de màxima, i havia tingut 33, també Pedreguer, 30 hi havia a Elx o Xaló, i tenien 29 a Alacant. La situació prevista demà al migdia mostra poques novetats i sobres molt separades, poc de vent, brises, i la zona d'inestabilitat que ha provocat les nuvolades d'avui es retira cap a la zona del Mediterrani. De fet, si veiem l'evolució pel que fa a la probabilitat de pluja, en particular a Morella, demà encara existeix, però és més baixa que avui, encara podia caure alguna gota. Diumenge ja desapareix i observen que a partir de dimarts i dimecres tornarien la possibilitat de ruixats i de tempestes en zones de muntanya.
I pel que fa a les temperatures, en particular a València, demà baixaran lleugerament, però l'ambient serà boscós i humit, i a partir de diumenge i l'inici de la setmana que ve, tornaran a pujar les temperatures, tornarem a valors que fregaran els 30 cap al litoral i superaran a les zones interiors, fins i tot tornarem a superar en alguns punts de les comarques centrals els 34-35 graus. Pel que fa a l'evolució vista en els mapes de símbols, demà al matí ambient boscós, molta nuvolositat al matí, cel tapat, vent de gregal, la mar una miqueta més moguda i tindrem mestral cap al nord de Castelló. A partir del migdia s'obriran clars, lluirà més el sol cap al litoral i de vesprada podríem tindre algun ruixat encara cap a zones de muntanya, però res paregut a les tempestes del dia d'avui. Diumenge, la baixada de temperatures lleugera que hi haurà dissabte, tornaran a pujar les temperatures, diumenge un dia de sol, però de molts núvols alts, serà aquest típic dia que tenim el cel enteranyinat, fa més bé resol que sol, però de dia de calor. I la setmana que ve la iniciarem dilluns i dimarts amb sol i temperatures més altes, que pareix que continuaria a partir de dimecres i dijous amb ruixats i tempestes a les zones de muntanya. Per tant, el cap de setmana, més núvols dissabte de matí, amb temperatures que no seran tan altes, però ambient boscós, i sol ja a partir de migdia dissabte, i diumenge, núvols alts, però temperatures que tornaran a pujar. Després, dilluns i dimarts, sol i temperatures encara més altes. Acabarem, en este cas, amb un recordatori. Si ara miren per la finestra i miren la Lluna, ahir tenien a Júpiter una miqueta més separat. Avui estan més junts. Lluna, al costat d'una estrela de color blanc, i aquesta estrela no és una estrela, és el planeta Júpiter. Si tenen un telescopi, encara que siga xicotet, aprofiten per observar la Lluna i els satèl·lits del planeta Júpiter, que, com comentem estos dies, la Lluna està passant al costat. Demà estarà a l'altre costat de Júpiter. Però bé, és una manera d'utilitzar la Lluna per a identificar el planeta. Acabarem amb fotografies i amb imatges, algunes nocturnes i espectaculars, com esta que ens envia Blai des de la Serra de Mariola. Recorden que ens poden fer arribar al correu orache@tiodemediterraneo.es. Moltíssimes gràcies, que tinguen un bon cap de setmana, aprofitant amb llocs com estos, els rius d'interior, una bona zona per a refrescar-se, com ara el riu Túria, al seu pas per Gestalgar. Que passen una bona nit i que tinguen un molt bon cap de setmana.